Segundo, aprobación del primer plan de igualdad del Ayuntamiento de Sedaví. La Ley Orgánica 3/2007 del 22 de marzo para la igualdad efectiva de mujeres y hombres establece el plan de igualdad como conjunto de medidas adoptadas después del diagnóstico de situación para llegar a la igualdad de trato y oportunidades al ayuntamiento y eliminar la discriminación por razón de sexo. En las diferentes etapas de elaboración del plan es necesaria la representación de los partes, ayuntamiento y personal con sus representantes sindicales. El 10 de mayo de 2011 se constituyó la Comisión de Igualdad encargada de la elaboración del plan de igualdad y en su sesión del 2 de abril de 2013 se acordó la aprobación del primer plan de igualdad del Ayuntamiento de Sedaví. Su revisión a la Mesa General de Negociación será aprobada por esta en sesión del 8 de octubre del 2013 y acordando su revisión al pleno para su aprobación. Por todo ello, visto el informe favorable de la Dirección de Recursos Humanos, se propone al pleno la aprobación del primer plan de igualdad del Ayuntamiento. El plan de igualdad és tot un pla d'actuacions totes dirigides a aconseguir la igualtat entre homes i dones. N'hi ha un estudi diagnòstic en l'Ajuntament de les places que n'hi ha, quines ocupen els homes. Ha costat feina, que reconèixer que hi ha gent que se va treballar i la comissió ho ha estudiat, l'ha tingut en compte, i després hi ha una sèrie de recomanacions i una sèrie de normes que s'aplicaran conduïdes a que la gent faci algun ús per utilitzar imatges sexistes i de comportament. No és que s'ha tinga problemes amb això, però sí que és de veres que hi ha que complir la llei que canalitza a la llibertat. Ja la diré en comissió, se va aprovar en comissió, Y por nuestra parte, pues nada, más que añadir, simplemente es una cosa que sigue reglamentado, se reglamenta para ser una cuestión oficial, pero que es obvio y de por sí mismo por su propio peso se cae. Entonces, pues nada más que añadir al tema. Bé, nosaltres, del Bloc Compromís, estem d'acord evidentment en el pla d'igualtat perquè creiem la discriminació positiva en els aspectes i com veig és la discriminació laboral. Per tant, consultats també amb el comitè de representants treballadors dels ajuntaments que estan completament d'acord, no podem més que presentar l'acord signat entre la direcció personal dels treballadors. Com bé ha dit vostè, està constituït des del jorn del 9 del 2011, més abans que arribarem a aquest ajuntament nosaltres com a regidors. Estem totalment d'acord i més una vegada se van acceptar les modificacions que van succeir, que se